En el programa d'avui parlem de com l'augment dels preus està empobrint les llars treballadores mentre augmenten els beneficis empresarials. Coneixerem les propostes de Comissions Obreres per fer front a aquesta situació. I coneixerem l'Eva Gavilán, que és delegada de Comissions Obreres a SEAT i filla d'un sindicalista històric en aquesta emblemàtica empresa. L'Eva és una sindicalista imprescindible. I farem memòria, ara que fa 100 anys, de la construcció de l'edifici de Comissions Obreres de la Via Laietana de Barcelona, que es troba en plena remodelació. L'índex de preus de consum, l'IPC, ha augmentat 7 dècimes en els darrers 2 mesos i aquesta és una mala notícia per a les llars dels treballadors i les treballadores. S'ha incrementat molt el preu dels carburants i han pujat un 8,5% els preus dels aliments i de les begudes no alcohòliques. I això està impactant significativament en l'economia de la gent treballadora. Però també en el conjunt de l'economia en general, ja que aquest augment de preus suposa un llast per al consum. I mentre els treballadors veuen com es contrau el seu poder adquisitiu, les empreses han doblat els seus beneficis en plena onada inflacionària. La millora de la qualitat en l'ocupació i l'increment de la contractació indefinida han fet que les dades de despesa de les llars hagin estat positives en els darrers mesos, però ja es comença a percebre una davallada en la despesa de les famílies. Cal un canvi profund en les polítiques fiscals, gravant més a qui més té i més guanya. El que hem tingut és la inflació com una oportunitat de negoci per a moltes empreses que al llarg d'aquest any i mig, solament les de l'IBEX han fet un benefici de 82.000 milions. Al mateix temps, moltes llars treballadores es veuen confrontades amb una situació de precarietat, de pobresa, d'incertesa respecte al futur immediat. Per tant, el que necessitem és una redistribució de la renda justa per tal que el llastre que suposa aquesta inflació afecti per igual a les empreses com també a les persones treballadores. Per què? Perquè són les persones treballadores les que traslladen més estabilitat al sistema perquè el seu poder adquisitiu es converteix en demanda directa. On van a parar els diners a les empreses no sempre està tan clar. Comissions Obreres considera que en un context d'augment de preus el poder adquisitiu dels salaris és fonamental i precisa d'una dinamització de la negociació col·lectiva en clau sectorial que ha de tenir com a referència els marges dels beneficis empresarials a l'hora de situar les millores salarials. Si els beneficis no es redistribueixen també per la via de les rendes del treball, això acaba afectant el consum de les famílies amb un efecte molt nociu sobre l'economia i l'ocupació. Són, per tant, imprescindibles les millores salarials per la via dels convenis col·lectius. Un de cada 3 treballadors o treballadores a Catalunya per aconseguir el seu increment salarial l'any 2022 va haver de convocar una vaga. I davant d'aquest esforç hem aconseguit el 2022 treure la negociació col·lectiva endavant en els sectors on tenim més força i tenim capacitat d'organització sindical. Ha estat aquesta mobilització que ens ha portat que el 2023 hi hagi hagut un canvi de posició patronal que era molt reticent a les pujades salarials. I hem aconseguit un acord salarial a nivell estatal molt important d'un 4% d'increment al 2023 i amb clàusula de revisió salarial i increments pel 2024 i 2025 del 3%. Tots aquests increments per sobre de les previsions de l'IPC. Què està passant el 2023? Que després d'aquest acord salarial al maig del 2023 ja tenim convenis col·lectius que afecten a més de 500.000 de persones a Catalunya amb increments salarials per sobre del 4%. Però l'augment dels preus també fa necessària una nova millora del salari mínim interprofessional i també l'actualització i increment de les prestacions contributives i assistencials per tal de fer front a la situació de pobresa que encara afecta prop de 2 milions de catalans i catalanes. A Catalunya tenim, a hores d'ara, 1.909.000 persones que estan en risc de pobresa o exclusió social. Per tant, queda molt a fer per garantir que en aquesta situació d'inflació les persones tinguin assegurats els que són els mínims. Això comporta, per un costat, prestacions contributives i assistencials que siguin suficients i, per l'altre, que el desenvolupament dels salaris vagi acompanyat també per garantir que el poder adquisitiu es mantingui tot i aquesta inflació. Això que implica, per un costat, anar incrementant el salari mínim interprofessional i, per l'altre, activar, dinamitzar la negociació col·lectiva per garantir que també a nivell sectorial tinguem salaris justos, salaris dignes que permetin mantenir el poder adquisitiu de les llars treballadores d'aquest país.
Comissions Obreres ha alertat de la situació que s'està donant al sector elèctric a Catalunya davant la decisió unilateral d'Endesa de paralitzar la majoria de les inversions en la xarxa elèctrica més enllà de les estrictament obligatòries o de la resolució d'avaries. La situació preocupa per la seva afectació com per l'ocupació del sector i pel que implica en la millora de la xarxa elèctrica i de la qualitat del servei. Segons Comissions, la decisió d'Endesa respon a una estratègia empresarial de l'italiana Enel, com a accionista majoritària, per augmentar els seus extraordinaris beneficis que l'any 2022 van tenir un increment d'un 75%. La paralització de les inversions ja genera problemes d'ocupació a les empreses contractistes d'Endesa, que fan el muntatge i manteniment de la xarxa elèctrica per la baixada sobtada del volum de feina. Endesa ha aturat totes aquestes inversions i això compromet clarament l'ocupació i compromet les polítiques industrials són claus per garantir el canvi de model productiu. Què hem fet des de Comissions? Ens hem reunit amb els grups parlamentaris i amb la Direcció General d'Indústria del Govern de la Generalitat per tal de que des de l'administració, des dels governs i des del Parlament s'interpel·li Endesa i se li obligui a reactivar les inversions per garantir l'ocupació en primera instància, però sobretot les inversions que han de garantir el canvi de model productiu. Comissions Obreres de Catalunya ha presentat la memòria del seu Centre d'Informació per a Treballadors Estrangers, el CITE, del primer semestre del 2023. Des de les seves 33 oficines, distribuïdes arreu de Catalunya, es van atendre 6.838 persones que van realitzar unes 10.000 visites i van plantejar més de 17.000 consultes. Per nacionalitats, Colòmbia, el Perú i el Marroc encapçalen les visites al CITE de Comissions Obreres. Més del 60% de les persones ateses són llatinoamericanes i el 58% són dones. Cal destacar que més del 76% es trobava en situació irregular, prop del 52% de les persones ateses no treballa i gairebé el 78% ho fa de manera irregular. Comissions Obreres denuncia la precarietat en què es troba aquest centre, que gestiona un servei públic, i fa una crida de responsabilitat a les administracions públiques perquè es comprometin amb la seva estabilitat pressupostària. Soy Eva Gavilán, trabajo en SEAT Martorell desde hace 32 años y actualmente soy delegada de Comisiones Obreras y ejerzo la responsabilidad a nivel intercentros de igualdad. Mi acercamiento al sindicalismo se transmite desde niña, en todos los recuerdos que tengo a través de mi padre, Sebastián Gavilán. Él fue delegado, ejerció varias responsabilidades dentro del sindicato, además de trabajar en todos los movimientos que en su momento surgían en Cataluña, movimientos en los que participaba la gente que emigró, como fue el caso de mi padre, emigrante de Nación Jaén. Y son valores que se transmiten cuando yo entro en SEAT y empiezo a militar activamente en todo lo que puedo. La generación de mi padre le tocó impulsar un cambio hacia la democracia. Muchas huelgas a lo largo de todo el territorio. Una importante fue la concentración que se hizo el 18 de octubre de 1971 en SEAT, en la que participó mi padre, entre otros tantísimos compañeros y compañeras. Empezó por un movimiento contra el turno de noche. Eso provocó el despido de 500 compañeros y esa concentración precisamente era para reclamar la incorporación de la readmisión de esos compañeros. Ese encierro provocó que la represión franquista que estaba actuando todo lo que quería en aquella época entraran con toda la caballería y aquellos hechos desencadenaron el asesinato del compañero Antonio Ruiz Villalba. Actualmente seguimos teniendo retos. La transición que estamos enfrentando actualmente de cara a un nuevo sistema de movilidad, abocados al coche eléctrico, pero también a una movilidad sostenible, es clave incluir dentro de la negociación colectiva, poner a las personas en el centro, hacer una transición justa y mantener los puestos de trabajo. Mi padre fallece en medio de la pandemia, pero a causa de un cáncer breve, en 2020, en junio del 2020. Al fallecer, todo eso aflora mucho más en mí y
y cada cosa que sindicalmente desarrollamos, hago, es inevitable tener presentes esos valores que se han inculcado, que quedan ahí y que hacen que esté presente él y toda su generación en la lucha que actualmente los jóvenes tenemos que seguir. Entre moltes obres, Barcelona està redescobrint el cor de la Via Laietana. Aquí distant, entre la Catedral i Santa Maria del Mar, un edifici centenari, aquest any fa 100 anys de la seva construcció, que hi ha qui qualifica sense exagerar com la catedral de la classe treballadora. La volta catalana o volta industrial de Maó vist, els magnífics esgrafiats de la façana, ocults durant dècades, i les millors vistes de la ciutat des d'un templet neoclàssic al capdamunt d'un edifici de 10 plantes, 23.000 metres quadrats i 900 finestres, justifiquen la qualificació de monumental per a la remodelada seu nacional de Comissions Obreres de Catalunya. Van ser obrers com els que el 1908, a Pic i Pala, van obrir la Via Laietana, els qui, entre 1923 i 1925, van aixecar aquesta catedral a tocar del metro de Jaume I. Però l'edifici, inspirat en l'icònic Flatiron de Nova York, per la seva planta triangular, amb proa a la cantonada de Via Laietana i al carrer d'Argenteria, no el va dissenyar Josep Domènech Massana com a seu obrera ni sindical, i va construir per a la família Güell la seu financera de la Caja Mútua Popular. El 1936, amb l'inici de la guerra i la revolució, la Generalitat va ocupar l'edifici dels Güell per instal·lar-hi la Conselleria de Treball. Els números de finestreta de la Caja Mútua Popular, ara restaurats, van servir per ordenar, amb fileres, vídues i ferits republicans que hi anaven a cobrar les pensions de guerra. Fins que el gener de 1939 va ser la Falange qui va ocupar l'edifici i li va donar una singular categoria sindical. Amb una enorme espiga i martell feixistes a la façana, Franco va desfilar-hi i va cedir l'edifici a l'Organització Sindical Espanyola. Era el sindicat vertical que negava el conflicte de classe i aplegava, sota la mateixa estructura, empresaris i persones treballadores. A totes se'ls descomptava del sou una quota obligatòria que, entre d'altres coses, va pagar el manteniment i les reformes de l'edifici durant els 40 anys de la dictadura. És per tot això, i per memòria democràtica, que Comissions Obreres, així que va morir Franco i fins que la democràcia va promulgar el 1986 la Llei de Patrimoni Sindical, va ocupar diverses vegades l'edifici. Era i és de titularitat estatal, però es reclamava com a seu o catedral de la classe treballadora. El 1989, l'Estat va retornar-lo a les organitzacions sindicals, ara ja democràtiques. Comissions Obreres UGT i la CGT hi van conviure fins que el 2018 Comissions Obreres va passar a ocupar-lo en exclusiva com a primera força sindical del país. Des del 2006, l'edifici estava envoltat de xarxes protectores perquè una vigília de Reis van caure fragments de façana en mal estat que, miraculosament, no van ferir ningú. 15 anys ha costat que el Ministeri de Treball n'assumís la reforma integral. Ara, finalment, quan fa 100 anys de la seva construcció, la catedral de la classe treballadora torna a lluir amb tot el seu esplendor. Els sindicats membres del Consell Sindical Interregional dels Pirineus Mediterrània han organitzat un acte de celebració del 40 aniversari de la creació d'aquesta entitat. L'acte tindrà lloc durant el matí del 20 d'octubre a l'Auditori Josep Irla de la Delegació de Govern a Girona. Els Consells Sindicals Interregionals tenen com a principal objectiu vetllar pels drets laborals i socials dels treballadors i les treballadores que travessen la frontera per anar a treballar a un país diferent del seu. La Secretaria de Dones i Polítiques LGTBI i més de Comissions Obreres de Catalunya ha organitzat la 18a Escola Feminista de Dones de Comissions Obreres, que tindrà lloc a la Sala Maria Aurèlia Capmany al Centre Cívic Pati Llimona de Barcelona el dijous 26 d'octubre durant tot el dia. Enguany l'escola està dedicada a la comunicació sense sexisme i misogínia i comptarà, entre d'altres ponents, amb la participació de l'actriu, directora de cinema i escriptora Mabel Lozano.